Els pròxims minuts de programa us volem parlar del Memorial Joaquim Serra, un concert que arribarà a les agendes dilluns que ve a les 8 del vespre al Teatre Romea, un cop més de la mà de l'Agrupació Cultural Folclòrica Barcelona i que enguany té com a un dels titulars l'estrena d'una obra de Martí Carreras que avui ens acompanya. Bona tarda, Martí. Bona tarda. Gràcies per tornar al programa, perquè recordem que vas venir fa relativament poc per presentar una altra estrena. Sí, l'òpera La maternitat d'Elna, que vam estrenar al gener amb l'Orquestra Cambra La Garriga. Exacte, que vau estrenar i després em sembla que vau fer alguna petita gira, o sigui que s'ha pogut sentir... Sí, l'hem pogut representar 10 vegades 10? Molt bé. I ara en tenim 6 representacions més. Molt bé. Per tant, i ara dilluns que ve tindràs l'estrena d'aquesta obra per cobla, que suposo que ens ho explicaràs, que és la primera vegada que t'hi enfrontes. Explica'm primer com et va arribar l'encàrrec, si coneixies el Memorial Joaquim Serra, per començar. Jo coneixia en Joaquim Serra com a compositor, però sobre el Memorial Joaquim Serra no n'havia sentit a parlar i em van trucar i em van preguntar que si em faria il·lusió participar en aquest memorial, i especialment perquè com que no havia compost mai per cobla, els interessava que fos algun compositor que s'introduís en el món de la cobla. I jo, clar, encantat. Sí? No és una formació que, no sé, et podia haver inspirat. Podies tenir les teves reticències o dubtes, no? No, bueno, dubtes sí, però llavors hem estat quedant amb en Jesús i amb els del Memorial Serra per anar analitzant peces per cobla i anar corregint. Ha sigut una tasca d'aprenentatge. Per tant, és com un doble repte, no? Per ells i per tu, no? Sí, això mateix. Nosaltres escollim un compositor que mai ha treballat per cobla i tu que t'hi trobes també per primer cop, no? Sí, sé que algun altre cop havien encarregat, per exemple, algú que fos de fora a Catalunya que no és que hagués composat per cobla, sinó mai havia escoltat res per cobla. En aquest cas no era el meu cas, perquè sí que he escoltat molta música per cobla, però no havia compost mai. I més enllà de la formació, parlem de la forma, que ja sabem que és tan o més important, no? No sé si estem parlant d'una sardana o de música simfònica, que se li pugui posar alguna etiqueta. Sí, la idea és que fos més música de concert, que sardana també pot ser música de concert, però que no ens limitéssim a fer una sardana que en tenen moltes dins del repertori. Sí. I aleshores el que he fet és una suite en 7 moviments, 7 petites peces. En què t'has inspirat? Ara, aquí tenim els títols i són bastant descriptius, veig, no? Sí, la suite es diu Ametller d'hivern perquè bàsicament és una descripció de 7 escenes que recordo a la infància de 7 diferents llocs del poble on he viscut tota la vida, que es diu l'Ametlla del Vallès, i d'aquí ve el nom d'Ametller, de l'Ametlla, i comença amb l'himne del poble, que és una melodia que jo sempre he trobat molt bonica des de que era petit, que l'he anat escoltant, i trobo que era una llàstima que no sortís del poble, perquè només l'ha cantat la coral d'allà, i això passa a vegades amb melodies. Hi ha músiques que es queden en un entorn local i després no surten, i no per això no vol dir que siguin bones i que siguin maques. Així que he agafat aquesta melodia, l'he reharmonitzat, l'he reinstrumentat, en aquest cas per cobla, perquè era per coral, mai s'havia fet amb versió instrumental, i a partir d'aquí doncs han sortit les 7 petites peces. Per tant, podríem dir petites variacions, perquè el tema va sortint en totes? Sí, el tema va apareixent en algunes, però a partir d'aquest tema he fet un contratema, i el que sí que apareix en totes és un tros d'aquest contratema. Per tant, entre aquest tema, que sí que no és meu, que és d'en Josep Cardona, que era el compositor d'aquest himne que es diu Sota els cingles del Bertí, doncs a partir d'aquesta melodia i el contratema que li he afegit, hem anat fent les 7 petites peces. Per tant, una obra d'una certa entitat, quan dura, més o menys? Dura entre 10 i 12 minuts, 11. Sí. Què ha estat el més difícil del repte de l'orquestració? Conèixer ben bé cada instrument, no sé, els rangs, les tessitures... Jo et diria l'orquestració, perquè així com a l'orquestra ja tenim clar que els metalls són els que sonen més, aquí has de tenir clar que els metalls i les canyes sonen per igual, perquè les tenores i els tibles tenen la mateixa potència que una trompeta o un trombó.
Així que jo anava amb la idea que havia de vigilar amb els metalls, com a l'orquestra, perquè no se't mengin la resta de l'orquestració, però aquí has de tenir en compte que els que se't poden menjar l'orquestració és la tenora i el tible. Per tant, has hagut de fer, m'ho imagino jo, una mica d'immersió en música de cobla, és a dir, escoltar-ne molta més en poc temps del que havies escoltat fins ara, diguéssim? Sí, això des de que em van comentar de fer aquest encàrrec vaig posar-me a escoltar molta música per cobla, em van regalar molts CDs i entre la que trobava per internet i les que em van passar ells doncs he pogut escoltar molta música, que també ha sigut interessant perquè sí que el vas escoltant però així tan a fons no t'hi poses, sempre escoltes música diversa, però vaig fer com un intensiu d'un mes només música de cobla. Quant de temps t'ha portat compondre-ho, tot plegat? Això ho vam comentar al juny, però m'hi vaig posar al juliol, entre juliol i agost un parell de mesos. Ara t'imaginava treballant a casa, no sé si això ja t'ho vaig preguntar l'altra vegada, però cada compositor deu tenir el seu mètode i n'hi ha que ja no feu servir el piano per res, evidentment. No sé si amb això que deies dels balanços, dels equilibris, t'ha pogut ajudar la tecnologia. Sí, jo el piano sí que el faig servir perquè primer componc la part harmònica i melòdica i això sí que sempre va bé al piano, crec, i almenys en el meu cas. I després per la part de balanços sí que he fet servir el típic programa al final, i llavors és el que us comentava, he hagut de pujar el volum de les canyes per equilibrar-lo, els metalls. Tot i així, clar, en aquests programes no tens els instruments típics de... Clar. No tens ni so de tenora ni so de tible. Llavors vaig intentar fer-me la idea posant un corn anglès a la veu de tenora i un oboè a la veu de tible, que no té res a veure, però almenys era en doble canya. Molt bé. No sé si té a veure o ha pogut condicionar la composició, conèixer la resta del programa o almenys els autors que t'acompanyaran, Serra, evidentment, i també hi haurà Toldrà i després altres, Ruera i algun altre compositor. Vaja, que el món de la cobla també és molt ampli, ja ho saps. Bueno, em fa il·lusió que hi hagi Ruera perquè jo vaig estudiar al Conservatori Josep Maria Ruera de Granollers i mira, em fa il·lusió que estigui al mateix programa on m'estrenen una composició i per la resta doncs tots són compositors que m'agraden molt. No sé si he dit la Mot de Grignon també, n'hi ha algun? Perquè també m'agrada molt i Toldrà em sembla que els hi quedava un forat i van dir què t'agradaria que toquessin, que afegíssim, i vaig dir, mira, Toldrà estaria bé. Tu mateix? Sí, ho vaig proposar jo, Toldrà. La peça no, però vaig proposar el compositor. Tot això ho tocaran la Cobla Mediterrània i la Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Dirigirà en Bernat Castillejo. Veig que hi ha percussió també. Sí, hi ha una percussió. En el cas de la Matí d'hivern, de la composició que he fet és facultativa. Es pot fer amb o sense percussió, però sempre li dona més potència amb les timbales. I serà dilluns a les 8 del vespre al Teatre Romea de Barcelona. Martí, en què més estàs treballant ara mateix o què tens per davant quan hagi passat aquesta estrena? Doncs ara estic gestionant alguns concerts de l'Òpera La Maternitat d'Elna que ens estan sortint per aquesta temporada. Ara ho hem fet amb una versió reduïda perquè la vam estrenar amb orquestra i corals i eren 150 persones i costa una mica de transportar tanta gent. I ara ho estem fent amb piano i violoncel. Serà per aquí o serà també o més lluny? Sí, aquí, per exemple, ho farem a la Biblioteca de Catalunya el dia 20 de desembre i hem gravat un CD i farem la presentació allà del CD.
i llavors també vam anar a Castelldefels la setmana passada. Així que de moment això em porta una mica de feina organitzar aquests concerts i doncs jo he obert a tot el que surti de compondre tant música de concert com música de cinema, que també m'agradaria. Així que de moment vaig fent. I sempre tens alguna partitura a mitges a sobre la taula o de moment acabo d'acabar la de l'Ametller aquesta. Clar. Perquè això d'arreglar particel·la sempre fins a l'últim moment. De fet, ahir vaig imprimir l'última versió, així que fins ahir estàvem amb això. Ara em posarem altres coses. D'acord. Doncs ho deixem aquí. Martí, gràcies per la visita i per aquest avançament de com serà aquesta suite de 7 moviments a l'Ametller d'hivern, que es podrà sentir en el Memorial Joaquim Serra. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Fins una altra. Adéu. Aplaudiments per a la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona en acabar aquesta interpretació de la sardana La Fageda d'en Jordà d'Eduard Oldrà, que sonarà també en el programa del Memorial Joaquim Serra de dilluns vinent. Així hem arribat al final del programa. Catalunya Música.